Argelaguer, a la Garrotxa, és una localitat on resideixen uns quants músics vinculats a la tradició. Per això no és estrany que hagi sigut aquest poble el que ha acollit la primera violinada, celebrada el 17 de febrer, on es van congregar prop de 150 persones. Organitzada per Francesc Tomàs, Panxito, amb la col·laboració d'altres violinistes tradicionals, la violinada es va saldar amb un èxit aclaparador, que va superar les previsions més optimistes i que anima a avançar decididament en la continuïtat de la trobada.